Hola, soc l'Estel i participo al concurs Jo tinc la paraula. Avui us presentaré el llenguatge no verbal. Tothom coneix milers de llengües, com el català, el castellà, l'anglès, el francès, l'alemany, el rus, el basc, i milers més. O sigui, n'hi ha moltíssims. Però tots compartim una llengua. En tot el món compartim una llengua. Quina és, doncs, el llenguatge no verbal? Us preguntareu, què és el llenguatge no verbal? Doncs és molt fàcil. Llenguatge que transmet el cos a la persona que estàs parlant. Com per exemple... Hola Marta, em vols explicar de què parla el llibre que has escrit? Hola Esther, crec que no t'interessa gaire de la postura que estàs, és com... no. Però si en canvi li dius així... Hola Marta, em vols explicar de què va el llibre? Estic tan interessada. Vale, però te'l deixaré molt d'intriga, perquè tal com... Mira, ara ve el cas de les mans. Ben complicat controlar-les. A mi em costa molt. La primera opció és lligar-te-les amb una cinta adhesiva ampla, o si no, és amb dues rascades de ganivet ben talladetes i ja està. No t'ho recomano gaire, això del ganivet. Jo recomano, després si vols fer cas tu, però si no decideixes fer cap cas del que t'acabo de dir, no passa res. El següent cas és ben fàcil. Controlar-les, és mentida. I per últim, l'il·luminació d'on estàs gravant. No estiguis només amb un llum que t'enfoqui la teva cara, que semblaràs un interrogatori. Ni tampoc amb tots els llums parats, que és que aquí no es veu res. Espero que aquest vídeo us hagi agradat molt. I jo m'ho he passat molt bé gravant. Espero que vosaltres també escoltant-me. Adeu!